Avui recordem 4 artistes de la nostra cultura nascuts entre el 14 i el 15 d'agost. 14 d'agost. Joan Vila i Grau. 1932, Barcelona. Pintor i mestre vitraller conegut especialment pels vitralls de la Sagrada Família. Durant més de 2 dècades va crear un extraordinari univers de llum i color respectant la visió arquitectònica d'Antoni Gaudí. Santiago Rocadelpa i Costa. 1947, Girona. Pintor destacat de l'hiperrealisme i el realisme màgic. La seva obra representa, amb gran precisió, carrers i espais urbans solitaris de ciutats catalanes i britàniques. I el dia 15 van néixer Francesc Garcia i Escarrer. 1871, Reus. Pintor i decorador d'interiors conegut pels seus paisatges i escenes de la vida quotidiana. També va participar en importants projectes de restauració, entre els quals destaca el Gran Teatre del Liceu de Barcelona. Antoni Catan i Jaume. 1942, Llucmajor. Més conegut com Toni Catan, va ser un fotògraf mallorquí de gran projecció internacional. La seva fotografia destaca per un estil pictòric molt personal, centrat en la bellesa, la llum i l'emoció.